hi ha una distinció, que hi ha un organisme reputat com és l'Agència Catalana de Turisme, que fa que aglutini tota una sèrie d'oferta que saben al públic final que d'alguna manera s'ha fet uns testos, s'han fet i s'ha passat uns controls de qualitat i fa que això realment et pugui donar dins del mercat una condició diferencial amb altres ofertes, perquè no tot és turisme familiar. El que ajuda a la destinació és a posar en valor els nostres productes i recursos que altres destinacions també tenen, però nosaltres hem de passar unes certificacions, unes revisions del nostre perfil per saber si les empreses compleixen amb els requisits establerts de seguretat pels infants, pels que no són tan infants, i per poder oferir a les famílies un producte atractiu que realment cobreixi les expectatives de les famílies. I són importants perquè al darrere d'un segell hi ha un treball previ de potenciar una oferta, d'oferir uns serveis, de buscar aquell plus que qualsevol empresa que l'ostenti pot gaudir, i per tant per nosaltres oferir activitats sota la marca de segell de turisme familiar és important per nosaltres com a empresa, però important també perquè les empreses d'allotjament que confien en els productes d'estació nàutica saben que tenen també uns serveis de molta qualitat que estan perfectament auditats, controlats, gestionats per monitors professionals, i per tant és una garantia de solvència absoluta. El segell ens ajuda perquè marca uns criteris que han de ser homogenis per tothom, no? I això ens dona una qualitat de cara als clients, perquè fa que si ha d'escollir alguna destinació, quan el màxim d'establiments formin part de turisme familiar, ens ajudarà a prendre una decisió perquè tindrà més possibilitats pels seus fills. Evidentment, el turista cada vegada es mou més pel fet de la sensació, per viure l'experiència, per disfrutar coses que en el seu dia a dia no pot gaudir. I per tant, les famílies que cada cop es mouen més i que busquen el fet de compartir coses, i especialment coses noves, evidentment es nota, i cada vegada més la gent té aquest plus d'exigència, de demanda, per tal de poder gaudir i poder compartir aquestes coses que generalment no poden fer, no? El turisme familiar cada vegada canvia més, perquè s'està tornant més exigent, ens demanen més activitats, tant a fora com a dins de l'hotel. Llavors, nosaltres ens estem adaptant moltíssim amb ells. Que les famílies puguin ser molt feliços, cadascú amb allò que consideri, i que arrel d'això puguem fer tots molt de turisme.